Treu la llengua. Amb aquest nom ha batiat el col·lectiu de Joves per Mallorca per la Llengua la trobada que celebren tot el dia d'avui. Amb els dimonis de Sant Jordi i a ritme de flabiols, la diada ha donat el sus a les 11 del matí al poble de Sant Jordi a Palma. La comitiva ha fet la volta al poble i ha acabat al mig de la plaça del Bisbe Planes, on hi havia instal·lades diferents paradetes. Les activitats s'han succeït durant tot el dia. Contacontes, tallers, concerts, ballades, lectura poètica, menjar, tot amb la intenció de reivindicar la llengua catalana. Joves de Mallorca per la Llengua fa 24 anys ja que fa feina per normalitzar l'ús del català en tots els àmbits i hem decidit organitzar aquesta trobada. Hi ha xerrades, hi ha conferències i també les de Calle Lluís, per exemple, hi ha correfocs, després hi haurà un concert en català per fomentar l'ús del català en el jovent.